Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Quasi 2 milions de consultes a l'any en atenció primària del Departament de Salut de Gandia. Detingut un home per sostraure i vendre més de 52.500 quilos de material metàl·lic. Avui es celebra el Dia Mundial de l'Atenció Primària. En este sentit, hem volgut conèixer quina és la realitat que es viu en el Departament de Salut de Gandia. Ni més ni menys que quasi 2 milions foren les consultes que es van desenvolupar en les 8 zones bàsiques d'este departament, amb el seu corresponent centre de salut de referència, a més dels 38 consultoris auxiliars i els 7 consultoris de platja. Parlem de centres de salut de Berreguard, Castelló de Rugat, Corea, Beniopo, Grau, Oliva, Villalonga i Tavernes. Instal·lacions totes elles ateses per quasi mig miler de personal sanitari, amb 162 facultatius, 185 treballadors d'infermeria i 141 de gestió i serveis generals. En el Dia Mundial de l'Atenció Primària, des de Telesafor, ens sumem a l'agraïment a totes aquestes persones, institucions i professionals sanitaris que fan possible que cada any es registren estos quasi 2 milions d'atencions públiques a usuaris. Més de 4.000 joves provinents de Portugal ja estan en la platja de Gandia per a passar unes vacances d'una setmana abans de finalitzar el batxillerat i incorporar-se als estudis superiors. Tal com ha explicat el delegat de turisme Vicent Mascarell i el portaveu de Project Manager de l'empresa Hype Travel, Nuno Mendes, es tracta de la iniciativa més important d'este tipus que s'ha portat a terme fins ara a Gandia. Després de la parada provocada per la pandèmia, esta iniciativa pretén que els estudiants puguen gaudir d'uns dies de sol, platja, esport, oci i un ampli ventall d'activitats organitzades en paral·lel. Han visitat la nostra ciutat, Portugal, i en este cas la iniciativa que engloba l'acollida de milers d'adolescents portuguesos en la nostra ciutat en el mes d'abril ja és un clàssic. Aquest any estem en disposició de dir que és la major operativa d'aquest tipus de turista dels últims anys, o sea, superant un volumen important que ens ajuda a desestacionalitzar, que també crea fidelitat, perquè els adolescents o postadolescents d'avui són els adults de demà i també pues, en generem un mercat. Pel que fa a Nuno Mendes, ha recordat que este operatiu va tindre la seva primera edició fa més d'una dècada, en l'any 2011. Planteja este representant de Project Manager que els agrada Gandia com a destinació turística perquè té una platja molt bonica i, a més, la col·laboració de l'Ajuntament permet desenvolupar totes les activitats previstes. Mendes ha plantejat que l'empresa a la que representa és la principal de Portugal en el sector i això permet arribar no sols als més joves, sinó que també dona a conèixer Gandia als seus pares, amb el que està fent-se una venda indirecta per a l'estiu. Y ahora sí que terminan en Gandia. Eso para nosotros es un buen trabajo porque la verdad es que los niños se van a recordar de Gandia con un cariño muy grande y van a volver con sus enamoradas, con sus novias, con sus hijos y recordar los tiempos que vivieron aquí hace 10 años atrás. Hablamos que en 2011 y ahora ya tienen 28 años, ya ha pasado y muchos de ellos vuelven hoy con sus mujeres y sus hijos. El futur de la Setmana Santa de Gandia passa per la creació de Xanelat Museu, però a més, les 18 germandalls de la ciutat afronten els pròxims anys amb la garantia d'una llarga vida a les activitats religioses i ho fan amb l'augment de confrares. De moment, hi ha molta satisfacció per donar complida resposta per part de l'Ajuntament a aquesta reivindicació d'un local davant dels problemes de la falta d'espai. Una ubicació que enguany ha permès a les germandats treballar amb major facilitat abans d'eixir a processonar, com ha reconegut en el nostre programa de l'entrevista el president de la Junta Major, Emili Ripoll. El màxim representant de les confraries de la ciutat considera que adquirir un local per part del consistori és d'agrair perquè és un pas important. Una vegada això succeïsca, totes les parts implicades treballaran en un projecte conjunt que permet a la ciutadania gaudir durant tot l'any del patrimoni de la Setmana Santa de Gandia i que no es limite només a veure les imatges al carrer durant uns dies. El que volem és fer les coses bé, fer les coses en calma i fer
i fer tot allò que la Setmana Santa necessita i que la ciutat necessita també per a gaudir d'aquesta Setmana Santa. Anem a treballar a poc a poc, en companyia de l'Ajuntament i en companyia, com no pot ser d'altra manera, de les 18 germandats, escoltant a tot el món per a que siga el museu que tots volem, les germandats i en aquest cas també l'Ajuntament. Entonces, quan estiguem en el local, treballarem en un projecte que farem conjuntament entre tots per a que aquest museu de la Setmana Santa pugui ser visitable el més pront possible. Que la Setmana Santa de Gandia està molt viva ha sigut una qüestió que s'ha constatat enguany en la quantitat d'actes religiosos nous que s'han estrenat, però també aquesta cita ha arribat amb una major presència de confrares. Emili Ripoll ha destacat que el futur d'aquest col·lectiu està assegurat perquè s'ha notat este 2023 amb la incorporació de nous confrares i, sobretot, amb la participació de molts xiquets. Aquest any hi ha hagut, com l'ha qualificat el president de la Junta Major, un creixement exponencial. Està clar que enguany hem assistit a molts actes d'imposició d'insignes de nous cofrades i el creixement ha sigut exponencial, no? La majoria de germandats. Tornem a estar en números molt importants, no? Hi ha havent un creixement important en la nostra Setmana Santa. Vau veure ahir, no? I molts dies, molts xiquets, sí que és de veres. Molts xiquets participants. Vol dir que la Setmana Santa té el futur assegurat. Té el futur assegurat perquè va creixent i va sumant. I va sumant també gent menuda, no? Que al final són el present, però també el futur de la nostra Setmana Santa. La Guàrdia Civil de València ha detingut a un home i investiga 11 persones més per sostraure i vendre més de 52.500 quilos de material metàl·lic i cablejat d'il·luminació, pel qual haurien obtingut un benefici per la seva venda de més de 26.500 euros. La investigació va començar quan la Guàrdia Civil va tindre coneixement després de la denúncia interposada per la sostracció de materials metàl·lics i cablejat en una nau del polígon industrial del Real de Gandia i una altra a Villalonga. Fruit d'aquestes gestions realitzades, els agents van inspeccionar una empresa de gestió de residus on es va poder corroborar les vendes d'aquests materials que es portaven realitzant des de l'any 2022 i inici de 2023. Amb l'avanç de la investigació es va constatar com aquestes vendes havien sigut dutes a terme per part de 12 treballadors de l'empresa denunciant. A més, en inspeccionar un altre establiment de reciclatge, el propietari va informar els agents que l'encarregat de residus de l'empresa denunciant li havia proposat realitzar-li vendes de materials sense registrar-los en l'afiliació del venedor i, a canvi, pagar-li el gènere a menor preu del que marca el mercat, arribant a comprar 2 tones aproximadament. Finalment, la investigació ha culminat en la detenció d'un home de 57 anys i de nacionalitat espanyola i la investigació de 10 homes i una dona amb edats compreses entre els 32 i 61 anys d'edat. Aquestes persones són de nacionalitats búlgara, espanyola i romanesa i estan investigades per un delicte continuat de robatori i delicte d'encobriment. Les diligències han sigut entregades en el jutjat de primera instància i instrucció número 1 de Gandia. En la Safor se registren actualment quasi 1.000 persones diagnosticades de Parkinson, una malaltia neurodegenerativa crònica sobre la qual es presta més atenció en este mes d'abril amb la celebració del Dia Mundial del Parkinson el dia 11. L'associació Parkinson Gandia Safor ha organitzat diverses activitats per a celebrar este dia, algunes de les quals ja s'han realitzat i d'altres tindran lloc la pròxima setmana. Jornada de portes obertes en la nova seu de l'associació amb inauguració inclosa, tallers, actes esportius i una exposició fotogràfica són algunes de les activitats programades entre dimecres i divendres de la pròxima setmana. A més d'aconseguir que la societat prenga consciència del Parkinson, amb esta celebració, al voltant del Dia Mundial, també es pretén destacar la importància de la investigació i la millora en la qualitat de vida de les persones que la pateixen. En el web parkinsongandia.es trobarem tota la programació d'activitats previstes en Gandia. serpisurbanart.org és l'adreça web que aglutina els més de 30 murals d'art urbà que estan repartits per diferents espais de Gandia. Un pas més per a donar a conèixer les obres dels artistes que formen part del projecte iniciat fa uns anys sota el nom de Serpis Urban Art Project. Una pàgina web on les persones interessades poden aprofundir més en la trajectòria dels artistes, així com la localització de cadascun dels murals que llueixen en diversos racons de la ciutat.
Després de diverses experiències per a posar en marxa aquest format digital, és ara quan s'ha fet el pas definitiu d'un projecte que anirà millorant amb el temps i, per descomptat, ampliant-se a mesura que es creuen nous murals. El regidor de Cultura, Nahuel González, ha destacat que per Gandia han passat artistes que són un referent tant a nivell europeu com mundial. Un dels objectius que tenia que té el projecte de Selfies Urban Art és que els artistes tinguin un reconeixement també posterior a les seues obres i, a banda, la ciutadania també pot implicar-se d'una forma o altra. Poden implicar-se oferint un mur per a que se faci una actuació posterior amb un mural, o també se pot directament com a artista, tant de Gandia com de fora, poder oferir-te per a participar i poder fer el teu propi mural dins d'aquest projecte. Per part seua, Eloi Àngel, director d'aquest projecte d'art urbà, ha explicat els orígens del Serpis Urban Art Project i ha apuntat que ja era el moment de mostrar tot aquest art en una pàgina web que permet conèixer al detall tots els murals. Aquest projecte vam néixer ara fa 6 anys. La idea principal del projecte era com donar-li aquest toc de museu a l'aire lliure o museu a sala obert que no tenia Gandia, i va créixer amb la idea de poder crear aquesta web també per a que tots tingueren la informació de cada artista, que no fora un mural que tu veus un mural i que no aplegares i sols veus el mural i ja està. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertits en cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.